the door. Put some bitches out in the sand, boogie. On an average Christmas world. Thank you.
Bueno. Va, tu la quantitat de maleta que portes podies portar un embrague, mira, tens benzina... Aquí no hi ha cap res aquí. Un remolc. No hi ha cap res. Hauré de portar una moto de recanvi. Clar. No? Ja, i un remolc per portar l'espallada, gràcies. És la primera vegada que tinc una pana amb vosaltres, eh? Que sou exagerats. Sí, avui sí. Hòstia, mitja pana, això no es pot classificar de pana. Bueno,